En l'episodi d'ahir parlàvem de les desigualtats econòmiques i de com les desigualtats econòmiques generen emigració, generen conflictes, generen fins i tot guerres entre les distintes àrees del món. El primer món, que és un concepte que ja no hauríem de fer servir, és un concepte antiquat, però serveix perquè ens entenem, el primer món ha reaccionat a això convertint-se en una fortalesa, establint uns murs físics, uns murs reals, que han generat com l'existència d'un doble món, un món intramurs que amb el 14% de la població només vivint ací dins gestiona en canvi pràcticament el 60% de la riquesa i un mur extramurs on hi viu el 84% de la població però només gestiona el 40% de la riquesa. Aquests murs van començar a existir. Primer va ser el mur entre Mèxic i els Estats Units, que és un mur que ara està baixant. Ara Mèxic està intentant quedar dins del mur i posar un mur en Centroamèrica. Després, sobretot, les fronteres marítimes de la Unió Europea i Schengen arran els refugiats sirians, arran les crisis amb Turquia, etc., han generat tot un mur també que frena l'accés a Europa de la gent que ve d'extramurs. Finalment, Austràlia, amb aquesta barrera, que no és una barrera física, és una barrera, està al mar, però és una barrera molt potent en termes de control de la migració perquè no arriba. Bàsicament, aquestes tres són les grans barreres que han format el mur, amb altres, com podria ser el mur palestí o la muralla, la zona de separació entre les dues Corees. Un detall significatiu, de les 50 ciutats que estadísticament tenen millor nivell de vida al món, 49 queden intramurs i només una, que és Singapur, queda fora d'aquests murs. De tota manera, recordem que Singapur és una illa i, per tant, d'alguna manera ja té un mur marítim, per dir-ho d'alguna forma, i després, que és un país molt autoritari, per tant, això provoca situacions, fa molt difícil aquesta emigració. Aquesta fortalesa és especialment remarcable en el cas d'Àfrica, perquè sobretot l'Àfrica subsahariana, el gran moviment de població que es dona és de l'Àfrica subsahariana, que com comentàvem ahir és qui està pitjor en termes econòmics intentant arribar a Europa, i això es fa a través d'aquesta trama enorme de rutes que travessen el desert del Sàhara, rutes extremadament complicades que requereixen mesos i mesos perquè la gent arribi, on pot passar de tot. Es calcula, per exemple, que 1.825 persones van morir en aquesta àrea d'ací per raons de la duresa del camí durant l'any 2020. Al final de tot, 53.000 persones van aconseguir arribar a Itàlia per mar el 2021. N'hi ha tots uns moviments, per tant, que van pujant cap a dalt a intentar superar aquests murs que estan situats en la zona on tenen lloc, on el contacte ja és directe, i per tant on els emigrants ja pràcticament són en territori europeu. D'aquestes zones, la més complicada, la més dura, la més difícil ara mateix és el canal entre Sicília, Tunísia i Líbia. Líbia és un caos de país, pràcticament no té govern, és una cosa molt descontrolada i per tant les màfies ho tenen molt fàcil. Tunísia s'ha convertit també en un punt d'eixida i aquest mapa, amb Sicília ací i Lampedusa, aquesta petita illa que s'ha fet notícia perquè és el primer punt d'arribada dins Europa ací, aquests cercles en blau són els cercles on mor la gent. El Mediterrani, per desgràcia,
s'ha convertit en un gran cementiri i en l'intent d'arribar a Europa moltíssima gent mor a les portes després d'haver fet un camí llarguíssim amb l'esperança de superar aquestes desigualtats que tant en el capítol d'ahir com en el d'avui hem intentat comentar.